Doncs jo he dibuixat aquest paisatge a la meva planta perquè al meu avi li agraden molt les pel·lícules dels cowboys, del desert i tot això, i se la vull dedicar. Jo he fet aquesta planta que simbolitza que el meu avi té un vaixell pescador. Doncs he dibuixat un vaixell al mar i aquí he posat parts d'una revista de paper blau. Doncs aquesta planta a mi significa molt perquè l'he fet per al meu avi i he fet tots aquests colors i aquestes dedicatòries perquè és el que més li representa. Estem fent és inspirat en Ciro López, amb els seus quadres, que estem tractant sobre les arrels, sobre els nostres avantpassats, els que hi ha abans de nosaltres, la sort de poder estar aquí i de com hem arribat aquí, que hem fet una investigació sobre els nostres avis, que són les arrels més properes. Hem volgut buscar informació sobre els nostres avis i fer retrats sobre els nostres avis des del nostre cor, perquè encara que no es semblin, és des del cor i això és el que més importa. Aquest projecte representa la naturalesa. Aquest projecte em transmet tranquil·litat. Esperança. Família. La natura. Cuidar la natura. Bellesa. Vida i mort. Natura. Arrels. Imaginació. La vida. La nostra obra em representa la nostra nativitat. Transició. Segle de la vida. Respecte a l'ambient. Respecte de la natura. El cicle de la vida. Confiança. Amor. Segle de la vida. Superació. Esperança. Diversitat. Amor. A mi aquesta planta em representa la felicitat del meu avi. Per mi aquesta planta simbolitza la mort de la meva àvia. Vida. Inspiració. Connexió. Meravellós. Arrels. Avantpassats. Humilitat. Respecte. Esperança. Bellesa. Atreviment. Il·lusió. Esperança.
cada grup de persones ha anat posant les seves idees i hem anat canviant. I al final de la nostra instal·lació hem anat per grups i hem pensat un títol per la nostra instal·lació. Hola, bona tarda. Avui hem fet una activitat molt especial al col·legi. Hem fet una instal·lació artística de les nostres plantes al pati de la terrassa. Creant amb diversos objectes que utilitzem a la ciutat, com per exemple escales de pintor, amb una creació artística que Què expressa aquesta instal·lació artística? Les nostres arrels. Molt bé. I per fer la dinàmica hem passat de dos en dos col·locant els objectes que nosaltres volíem a la nostra planta i després el següent podia modificar el que volia i afegir alguns canvis a la creació, perquè així simbolitza els canvis, com les nostres arrels, que cada vegada anaven canviant.